Hola, amants de l'art. Un cop hem contextualitzat el modernisme, és el moment d'entrar ja a parlar del modernisme català en particular. El modernisme català és fill d'una societat caracteritzada per les tensions socials. S'ha dit que Catalunya és la nació amb més conflictes d'Europa. Una societat tanmateix menestral, conservadora i provinciana que a cops de vagues i atemptats, d'exposicions universals i d'eixamples, de revistes com l'Avenç, Joventut o Pèl i Ploma, de teatres íntims i associacions wagnerianes, buscarà el camí de la modernitat i l'europeisme. Es tracta d'una societat conflictiva per l'existència d'unes condicions de treball difícils i per unes deficients condicions de vida. A Barcelona, en els darrers 20 anys del segle XIX, la mortalitat superava la natalitat i l'esperança de vida oscil·lava entre els 45 i els 50 anys. La mitjana de la jornada de treball en el sector tèxtil era d'unes 70 hores setmanals. La crisi de la febre d'or coincideix amb les guerres colonials i la pèrdua de Cuba i de Filipines. Les fàbriques han de tancar o han d'emmagatzemar les mercaderies davant la impossibilitat d'exportar-les. Les vagues sovintegen. La crisi de la fil·loxera destrueix un dels símbols del creixement econòmic català i una de les grans fonts de riquesa, la vinya. L'anarquisme, fins aleshores un moviment romàntic i teòric, passa a l'acció directa. Atemptats amb bombes contra el capità general Martínez Campos, és a dir, contra l'exèrcit, el Liceu, contra la burgesia, i el de canvis nous pel Corpus, contra l'Església. Barcelona, entre 1860 i 1897, va passar de 190.000 a 350.000 habitants. L'Exposició Universal del 1888 volia significar precisament que Barcelona havia assolit el caràcter de ciutat moderna. En aquest context, la burgesia comença a modernitzar-se. Juguen al frontó i van a patinar al velòdrom. Rossinyol i Casas van ser dels primers a passejar-se en bicicleta per la ciutat. Malgrat aquestes frivolitats, la burgesia continuava sent conservadora, tradicional i religiosa. El burgès català era un menestral enriquit, com el definiria Rossinyol, o un típic senyor Esteve, com ens el descriu a l'Auca. Home de seny, mesura, ordre, honradesa, puntualitat i perseverança. Sembla clar, doncs, que aquesta societat catalana no era encara prou moderna, però ho era suficientment per generar, gràcies a la seva pròpia dinàmica, un fort impuls de modernització. I això és el que cal entendre en primer lloc per modernisme. El terme modernisme és tanmateix problemàtic. En part, la confusió sobre el seu significat ve ja des dels seus orígens. És un mot que es va generalitzar cap a la dècada del 1880 abans que sorgissin els diferents estils que després serien qualificats de modernistes. La revista L'Avenç, nascuda l'1 de gener del 1882, en voler subratllar la seva postura renovadora, va fomentar i difondre la idea que Catalunya era i tenia una identitat cultural moderna, va utilitzar el terme amb tant entusiasme i tanta freqüència que la paraula modernisme va acabar tenint un caràcter propi. Tenia el sentit d'un moviment general que lluitava contra la situació decadent intel·lectualment i políticament de la resta de la península, és a dir, contra l'estructura cultural i política de la Restauració i contra el to romàntic i pairalista de la Renaixença. Donant-li el tomb, són modernistes els intel·lectuals que a través de l'Avenç lluiten per la creació d'una Catalunya liberal i europea. Per tant, el primer significat de modernisme no es corresponia amb cap estil, sinó amb una actitud. Serà a partir del 1893 que el modernisme es convertirà en moviment, en el moment en què els modernistes catalans s'orientaven cap a postures simbolistes.
Per això, de vegades s'identifica erròniament pintura modernista amb simbolisme. Aviat el modernisme va ser objecte de sàtires i crítiques, sobretot per part de la premsa, fins al punt que els mateixos artistes van renunciar a aquesta etiqueta. El terme modernisme va quedar, a partir del 1900, circumscrit a les obres que seguien la moda Art Nouveau, d'aquí l'errònia identificació del modernisme amb Art Nouveau. El modernisme és l'actitud d'aquella generació que volia situar la cultura catalana al nivell de la cultura europea del moment i que volia modernitzar totes les fibres del país. I per això acceptaven tot allò que era modern pel sol fet de ser-ho. No és un estil perquè no es pot reduir a unes constants formals ni a uns criteris estilístics comuns. És un procés de transformació de la cultura catalana que es dona entre el 1881 i el 1906 i que representa el pas d'una cultura regional i tradicionalista a una cultura nacional i moderna. Però no tot allò que es produeix en aquest període ho anomenarem modernista. Per exemple, la neoislàmica Plaça de Toros de les Arenes, obra d'August Font, és del 1899. Només allò que vagi en la mateixa direcció que el procés ho anomenarem modernista. La finalitat del modernisme és, òbviament, la recerca de modernitat. Vol crear una cultura cosmopolita sense renunciar, però, a la pròpia identitat. Busca la modernitat partint d'allò que és autòcton. L'actitud modernista vol alhora conservar un passat, una cultura, una identitat i renovar. No ens ha d'estranyar, doncs, trobar Joan Maragall escrivint articles reaccionaris al Diario de Barcelona i Jaume Brossa predicant doctrines anarquistes des de l'Avenç. Ambdós estaven al servei del catalanisme. Des d'aquesta perspectiva, podem afirmar que el modernisme és un episodi més en la configuració d'una nacionalitat i en la consolidació d'una nova burgesia, com ho havia estat abans la Renaixença i com ho seria després el noucentisme, de manera que modernisme i nacionalisme són indestriables. Tres són les vies per les quals Catalunya accedeix a la modernitat. Primera, mitjançant tot el que ve de París. Segona, per mitjà de la iniciativa privada. I tercera, a través del suport d'una classe mitjana de metges, enginyers, advocats i els fills de bones famílies. L'art modern només podia néixer a Barcelona. Aquí no hi ha art oficial, ni patrimoni reial, ni medalles, ni encàrrecs burocràtics. Però hi ha una demanda que li marca uns límits bastant clars. Pot fregar l'erotisme o l'anarquisme, però sense passar-se, perquè els valors fonamentals, la religió, la moral, els costums sexuals establerts, són inqüestionables. Es pot ser modern, però dins d'un ordre. El modernisme català, la mateixa classe que el va engendrar, li va tallar les ales. Anem a descriure ara els precedents del 1881 al 1888. El modernisme català apareix entre el 1892 i el 1893, però l'actitud modernista és anterior. El terme modernista és usat per primera vegada en un article de l'Avenç el 15 de gener del 1884, i el concepte de modernista es pot aplicar perfectament a la primera època de la revista, del 81 al 84, hi ha un cert nombre d'escriptors relacionats amb aquesta: Josep Pixart, Narcís Oller, Apel·les Mestre, Valentí Almirall, però no formaven un grup cohesionat, no tenien consciència de realitzar cap missió històrica ni tenien el modernisme com a únic tret distintiu. L'Avenç substituïa, de fet, el Diari Català, de Valentí Almirall, i va ser fundat per un grup d'adolescents, d'entre 16 i 17 anys, encapçalats per Jaume Massó i Torrents. Seguidors del catalanisme progressista i rebutjats, per tant, pels tradicionalistes de la Renaixença, manifestaven unes actituds caracteritzades per la voluntat de regeneració cultural i de recerca de modernitat.
Això no obstant, si llegim els seus articles sobre art i observem les seves reproduccions, ens adonarem que tenien un desconeixement total de les avantguardes del moment. Aquesta primera època de l'Avenç va servir, sobretot, per aplegar un grup d'artistes, Casas, Rossinyol, Tamburini, Clarasó, al costat del catalanisme i del progrés. Si el grup de l'Avenç és una peça clau en la conformació del modernisme, l'altre component és la revisió dels conceptes bàsics de l'arquitectura i les arts decoratives duta a terme a la dècada del 1880 per Lluís Domènech i Montaner i Josep Vilaseca. Ambdós reaccionaren contra l'arquitectura de signe romàntic i arqueologista. Es pronunciaren a favor d'un eclecticisme progressista i defensaren la renovació tècnica de l'arquitectura i un nou concepte d'ornamentació. Vet aquí l'article de Domènech i Montaner, considerat com el primer manifest per acabar amb l'eclecticisme historicisme, és a dir, a favor d'una renovació de l'arquitectura. Les contradiccions que hi apareixen, com l'acceptació de l'eclecticisme, s'han d'entendre en un context acadèmic i com a voluntat de voler fer entenedor un nou llenguatge a partir de les experiències gregues, àrabs, cristianes, etc., i de rescatar un sentiment nacionalista a partir d'un obligat lligam amb la resta d'Europa. La paraula final de tota conversació sobre arquitectura, la qüestió capital de tota crítica, ve a girar sense voler a l'entorn d'una idea, la d'una arquitectura moderna nacional. I no hi ha volta que tal qüestió s'origini sense que, a pesar nostre, no ens preguntem. És que, avui per avui, podem tenir-la una verdadera arquitectura nacional? És que podrem tenir-la en un pròxim per vindre? Solament les societats sense idees fermes, sense idees fixes, que viuen fluctuant entre el pensament d'avui i el d'ahir sense fer en el demà, solament aquestes societats no escriuen en monuments durables la seva història. Quines són nostres tradicions artístiques comuns? Quin nostre comú caràcter? Quin medi físic el que devem considerar com a nacional? Ni una mateixa història, ni una mateixa llengua, ni iguals lleis, costums i inclinacions han format el divers caràcter espanyol. Per què no complir, francament, amb nostra missió? Per què no preparar, ja que no podem formar-la, una nova arquitectura? Inspirem-nos en les tradicions pàtries, en bona hora, però que aquestes no ens serveixin per faltar els coneixements que tenim o podem adquirir. Admetem els principis que, en arquitectura, ens ensenyen les edats passades totes, que de totes ben guiats necessitem. Subjectem les formes decoratives a la construcció com ho han fet les èpoques clàssiques. Recordem el principi de la solidesa amb les fermes línies egipcianes. Procurem adquirir els tresors de gust del temple grec. Estudiem els secrets de la grandiositat de les distribucions i de la construcció romana, el de la idealització de la matèria en el temple cristià i el sistema de múltiples ornamentacions lligades unes amb les altres per anar-se fent clares i ordenades a diferents distàncies en la decoració àrab. Aprenem, en fi, la galanura de dibuix del Renaixement i tants altres coneixements que, si les estudiéssim per no copiar-les les arts de totes les generacions passades, ens ensenyarien. I amb aquests principis severament comprovats, apliquem obertament les formes que les noves experiències i necessitats ens imposen enriquint-les i dant-los-hi expressió amb els tresors ornamentals que els monuments de totes les èpoques i la naturalesa ens ofereixen. En una paraula, venerem i estudiem assíduament el passat. Busquem amb ferma convicció el que avui devem fer i tinguem fe i valor per dur-ho a cap. Se'ns dirà potser que això és una nova forma d'eclecticisme. Si procurar la pràctica de totes les bones doctrines procedeixin d'on se vulga, és ser eclèctic, si creure que totes les generacions ens han deixat alguna cosa bona, que aprendre i voler-ho estudiar i aplicar-ho és caure en aquesta falta, ens declarem convictes d'eclecticisme.
Des de la perspectiva d'aquest nou llenguatge eclèctic i colorista, s'han d'entendre les primeres obres de Gaudí. La casa Vicenç. El capritxo de Comillas. Els pavellons de la finca Güell. Són obres molt vinculades a les noves formulacions de Domènech i Montaner i de Josep Vilaseca, com ho reflecteix en l'acurat disseny dels més petits objectes i l'interès en l'artesanat i en el procés de fabricació. A això, hem d'afegir la seva particular interpretació del gòtic, com es reflecteix en el Palau Güell, on els arcs apuntats de l'entrada esdevenen parabòlics. L'Exposició Universal del 1888, celebrada a Barcelona, tanca aquest període. Els seus pavellons, edificats en els espais resultants de la demolició de la Ciutadella, reuneixen tots els estils. Però són l'Arc de Triomf, de Maó vist i d'estil neomudèjar, de Vilaseca, i l'Hotel Internacional, el Passeig de Colom, i el cafè-restaurant de l'exposició, l'anomenat Castell dels Tres Dragons, fent referència a l'obra de Pitarra, de Domènech i Montaner, són els millors exponents del nou eclecticisme, considerat com el precedent immediat del modernisme. L'edifici del cafè-restaurant, que pren com a referència l'editorial Montaner i Simon, l'actual Fundació Tàpies, és la primera d'un seguit de mansions acastellades amb merlets i torres de l'homenatge que van proliferar durant les dues dècades següents. És el cas de Bellesguard, del 1900 al 1909, de Gaudí, o del castell de Santa Florentina, del 1907 al 1909, prop de Canet de Mar, de Domènech i Montaner. En clausurar-se l'exposició, el cafè-restaurant va quedar inacabat i l'alcalde el va voler enllestir. En va assumir la responsabilitat Domènech i Montaner, que, juntament amb Antoni Gallissà, va instal·lar el seu taller d'arquitecte en aquest castell. El taller va ser una molt bona escola per al desenvolupament, la recuperació, la millora i la transformació d'uns oficis artístics que s'aplicaran a l'arquitectura i a l'interiorisme. Allí hi trobem l'escultor Eusebi Arnau, el ceramista Jaume Pujol, el moblista Gaspar Omar, el vitraller Antoni Rigal, els especialistes en fosa a la cera perduda Antoni Campins i Frederic Marriera. La col·laboració entre artesans i arquitectes era un intent de crear situacions similars a les del taller medieval. El retorn al treball col·lectiu gremial podria servir d'antídot per a l'amenaça del sindicalisme del moviment obrer organitzat. El nou llenguatge arquitectònic i l'impuls que van rebre els oficis artístics posen de manifest que a Catalunya existia una preocupació per la relació amb indústria que venia de lluny, com ho demostra l'existència d'un cercle artístic i industrial del 1861. La millor mostra de la integració de totes les arts van ser, sens dubte, els tallers Vidal. Francesc Vidal i Gebelí va muntar una manufactura amb la intenció de produir-hi tot allò que fos necessari per a l'habitatge: mobles, bronzes, vidres, ceràmiques, amb un plantejament global similar al de William Morris. En els seus tallers hi trobem ja els artesans que després treballaran en el taller del Castell dels Tres Dragons. Tanmateix, la seva producció estava encara dominada per l'eclecticisme. Jardineres de bronze d'estil renaixentista, xemeneies de noguera d'estil rus, butaques d'estil romà, cadires d'estil gòtic. Amb tot, van complir un paper capdalt en el desenvolupament de les arts decoratives. La pintura del moment continuava dominada per la tradició historicista, pel retrat oficial i per la influència de Fortuny, costumisme, detallisme, paleta dominada pels negres i els terres. El tema, l'anècdota, era l'element decisiu del quadre. Roma encara era el centre d'atenció dels pintors consagrats,
però París anava guanyant terreny entre els joves. D'allí ens va arribar el realisme, per mitjà de Martí Alsina i de Vayreda. Aquest últim va fundar l'escola d'Olot dins la línia de l'escola de Barbizon. El mateix Rossinyol feia una pintura minuciosa i detallista, les composicions simètricament ordenades, la perspectiva tradicional, de paleta bruta i de formes rígides. Ramon Casas, en canvi, ja relaciona amb el grup de l'Avenç i arran de la seva estada a París el 1881 esdevé el corresponsal de la revista. Allí, assimilar de Manet el tractament meticulós i lliure de la pinzellada, el gust pels tons pastosos i per les àmplies masses de color pla. I de Whistler, les veladures de les ombres, els ambients de tons blaus i grisos i la passió pel retrat. L'escultura vivia una etapa d'empobriment. La gran estava condicionada al monumentalisme i la petita per l'anecdotisme. No hi havia càrrecs institucionals. Només existia demanda d'imatges religiosos, de figuretes del pessebre o d'escultures decoratives per a façanes, jardins i cementiris. Per això, molts escultors se n'anaven a Madrid. Però el creixement urbanístic de Barcelona i l'exposició universal del 1888 van transformar la ciutat en l'aspecte monumental i van donar feina a nombrosos escultors. També la progressiva laïcització de la societat permetia traduir en pedra personatges de tot tipus, governants, artistes, científics. Els nous monuments posats en els llocs públics eren els altars d'aquesta nova religiositat laica. Va ser en aquesta època quan es van aixecar els monuments que durant molts anys han estat el punt de referència i els símbols de la ciutat. És el cas de la Senyoreta del Paraigua, de Joan Roig i Soler, que fou polèmica pel fet insòlit de convertir en monument una dama vestida a la moda contemporània i amb un objecte tan prosaic i quotidià a la mà com és un paraigua. O bé de la cascada del Parc de la Ciutadella del 1882, amb el seu grup central Naixement de Venus, obra de Venanci Vallmitjana. O de l'estàtua de Rafael Casanova del 1888 de Rossend Nobas, famosa per la seva significació política. Sense oblidar el monument a Colom, 1883-1888, obra de Rafael Atxé i Gaietà Boigues. O la construcció de la façana de la Catedral de Barcelona, dirigida per Josep Oriol Mestres. Caldrà, però, esperar que la burgesia esdevingui el principal client dels escultors perquè l'obra d'aquests s'insereixi i respongui al gust modernista. Pel que fa als orígens del modernisme català, del 1888 al 1893. El modernisme es va transformar d'actitud en moviment entre la tardor del 1892 i l'hivern del 1893. Durant aquest curt període es van esdevenir un seguit de canvis que foren suficients per crear una certa consciència de grup que va prendre l'adjectiu modernista com a definitori i programàtic. Quins són els factors en l'aparició del modernisme? En primer lloc, les transformacions que va experimentar l'Avenç. A la seva segona etapa, del 1889 al 1893, va incorporar Pompeu Fabra al grup i va difondre la campanya de normalització ortogràfica. La reforma lingüística pertanyia al modernisme en tant que convertia el català en una llengua moderna, capaç de ser usada com a vehicle lingüístic normal en totes les manifestacions. També la revista va radicalitzar els seus plantejaments ideològics. Així, Cortada i Caselles critiquen durament la cultura catalana coetània, la qual qualifiquen de mansa, casolana, rància, antiquada. I Jaume Brossa hi posa la nota més intransigent des del setembre del 1892 amb l'article Viure del passat. A més, va introduir les novetats culturals europees, Ibsen, Maeterlinck, Nietzsche, el wagnerisme, el simbolisme poètic. En definitiva,
l'Avenç va esdevenir l'òrgan del modernisme català. En segon lloc, també La Vanguardia, a través del seu crític d'art Raimon Casellas, aposta per les noves tendències. Continua la campanya modernista, tot defensant les novetats importades de París per Rossinyol i Casas. Divulga els principals actes i comenta l'estrena parisenca d'Ibsen, Strindberg, Hotman. En tercer lloc, el paper de Joan Maragall al Diari de Barcelona, l'òrgan de la burgesia barcelonina més rància, on publica des del setembre del 1892 un seguit d'articles sorprenents. Entre 1892 i 1894 passa a formar part de la dotzena de modernistes que remouen la vida cultural del país. La seva ideologia és conservadora, defensa el dret de la propietat com a sagrat, les classes socials com a fet natural, ataca el sufragi universal. Però el que diu, ho diu en un to desconcertant. No a les velles institucions, cal destruir, s'ha de desfer. La seva és la típica actitud modernista, el rebuig del passat, l'èmfasi en l'ímpetu renovador de la joventut, l'obertura a totes les novetats pel fet de ser-ho. En quart lloc, la figura de Santiago Rossinyol i el seu grup. Ja des del 1889, Rossinyol i Casas donaven imatge de grup. Pintaven junts a Poblet. Junts exposaven a la Sala Parés. A l'estiu del mateix any feien el viatge en carro per Catalunya, les cròniques del qual van ser publicades amb el títol Por Catalunya, des de mi carro. També són d'aquesta època els articles aplegats amb el títol De Vic a Barcelona en bicicleta. Pel setembre del 1889, Rossinyol s'instal·la a París en un ambient de bohèmia. Continua sent realista, però els seus temes esdevenen íntims i melanconiosos amb una composició plana i asimètrica. És un procés similar al que experimenten les seves cròniques que, il·lustrades per Casas, van aparèixer a La Vanguardia entre el 1890 i el 1892 i van ser editades més tard amb el títol Des del Molino, el 1884, i apareixen un tot trist i una certa mostra de sensibilitat decadent. L'octubre del 1890, i amb obres fetes a París, es va celebrar a la Sala Parés la primera exposició conjunta Rossinyol, Casas, Clarasó. Casas només va vendre una obra de les 20 que exposava. La va comprar la seva germana. Malgrat això, la crítica va reconèixer el naixement d'una nova escola de pintura. De fet, la renovació que aportaven consistia en una ruptura amb la pintura acadèmica, una composició influïda per l'estampa japonesa, la tonalitat grisa anticolorista, unes formes imprecises, la reproducció de l'atmosfera i un plantejament molt proper, en definitiva, als impressionistes. Les exposicions conjuntes a Can Parés del 1891 i 1893 van aprofundir més encara en aquesta línia. Cal tenir en compte, tanmateix, que si bé foren moderns a Catalunya, estaven molt lluny de la modernitat dels postimpressionistes. En cinquè lloc, i també vinculades amb la figura de Rossinyol, les festes modernistes de Sitges. Per l'octubre del 1891, Rossinyol va descobrir Sitges arran d'un viatge amb tartana que feia per visitar la Biblioteca Museu Balaguer de Vilanova amb Eliseu Mayfrem. Per l'agost del 1892, Rossinyol va participar en una exposició organitzada per l'Ajuntament de Sitges amb motiu de la Festa Major, anomenada després Primera Festa Modernista. Hi va presentar 15 teles amb temes de Sitges similars a les obres de París, però amb més lluminositat. Al 1893, Rossinyol s'instal·la a Sitges. Compra Can Fàlua, ampliada el 1894, i allí trasllada la seva col·lecció de ferros, per la qual cosa l'edifici va rebre el nom de Cau Ferrat. La relació entre l'artista i Sitges és la causa que la vila adquirís un gran protagonisme en el desenvolupament del modernisme. El 10 de setembre del 1893, amb motius de la inauguració oficial del Cau Ferrat, se celebra la segona festa modernista.
Va consistir en un discurs de Rossinyol, seguit d'un concert d'Enric Morera i la representació de La intrusa de Maeterlinck. L'acte no hauria tingut gaire transcendència si no s'hagués inscrit dins d'una campanya organitzada i conscient en pro de la modernització. Així, l'Avenç va publicar la traducció de l'obra representada i li va dedicar el número de la primera quinzena de setembre. La Vanguardia va parlar de l'esdeveniment dos dies seguits i Maragall en va fer una crònica favorable al Diari de Barcelona. Un darrer factor acabarà de donar l'empenta definitiva a aquest procés de modernització. Els fills d'aquesta burgesia volien ser de grans, artistes i poetes. Aquesta opció no entrava en els designis d'uns pares que confiaven que els fills continuarien al capdavant de l'empresa familiar. A més, fer d'artista no es considerava una ocupació seriosa i corresponia a una categoria social més baixa. Com superar l'oposició paterna i el rebuig de la seva classe social? L'estratègia va consistir a transformar la professió en vocació. Optaven pel camí de l'art perquè s'hi sentien cridats per una veu interior. La seva era una mena d'opció espiritual, quasi un sacerdoci. Aquesta imatge de l'artista vocacional va plaure a la burgesia, que va acollir de bon grat les ovelles negres de les respectables famílies burgeses. Tanmateix, aquesta justificació professional tenia una contrapartida. Presentar la feina com una necessitat interior equivalia a rebutjar el materialisme i el pragmatisme de la seva pròpia classe, a no acceptar un art immergit en els circuits de l'oferta i la demanda. Si volien dependre del seu propi impuls interior, no podien dependre d'una clientela. Havien de crear el marge de la retribució econòmica. I qui s'ho podia permetre, això? Precisament, només els que no havien d'aprendre un ofici perquè podien viure de la fortuna familiar. La seva és una creació pura, l'art per l'art, se'n diu, i per això té un valor incalculable, monetàriament vol dir molt cara. Mentre existeixi una minoria capaç d'adquirir-la, el seu autor podrà continuar defensant aquesta estratègia i, de retruc, mantindrà un estatus alt, econòmicament i socialment. Comparada amb Espanya, Catalunya era dinàmica, inquieta, vital, i la seva burgesia era una burgesia moderna. Però aquests joves burgesos eren conscients de la insuficiència d'aquesta modernitat. L'Avenç, per exemple, no podia passar dels 200 subscriptors. Les veus més irracionals s'aixecaven contra la campanya de normalització ortogràfica. Les festes de Sitges eren vistes com una mena de missa negra. La pintura que Rossinyol i Casas portaven de París provocaven sarcasmes. La qüestió de fons era que la burgesia catalana no consumia prou. Els modernistes no li retreien que fos burgesa, sinó que no ho fos prou, que no fos prou moderna. I aquesta sensació de frustració va desvetllar un sentiment de solidaritat que va transformar el modernisme d'actitud en moviment. Va sorgir una consciència de grup que es reconeixia com a modernista. Si les transformacions de l'Avenç van desencadenar el procés, la festa modernista de Sitges del 1893 en va ser la culminació. Si per comparació amb la resta d'Espanya, Catalunya era avançada i moderna, quan es comparava amb Europa, l'endarrerida era Catalunya. I a què s'atribuïa aquest desfasament? Com era d'esperar, a la vinculació amb Espanya. I això ens introdueix en una de les dimensions inseparables del modernisme, el nacionalisme. Vet aquí el plantejament. Catalunya podia i volia ser autònoma, però no pel seu passat, sinó en la mesura en què era una nació moderna. Però, si volia ser moderna de debò, li calia ser autònoma. La modernització de la societat catalana passava, doncs, per la seva autonomia, i això implicava un replantejament de les relacions amb la societat espanyola. Per ser moderna, li calia una injecció d'influències europees. Li calia, doncs, el modernisme.
Però aquest modernisme no podria arribar a les darreres conseqüències en una Catalunya que no fos autònoma. El modernisme esdevenia així la principal justificació del nacionalisme. Era una forma de catalanisme. Amb un argument racista, justificaven les seves idees. Per què Catalunya i Espanya tenen un diferent grau de desenvolupament? Per la divergència de temperaments, és a dir, per la raça. Els catalans eren aris, els castellans semites. La causa de la decadència de Catalunya era, doncs, la pèrdua del caràcter propi, la suplantació del caràcter propi pel castellà. Solució. Calia recuperar el caràcter genuí, i això implicava la incorporació a les societats capitalistes avançades perquè el nostre caràcter és similar al d'aquests pobles avançats. Calia, doncs, una obertura a les influències europees. Calia modernisme. L'argument racista era impossible de defensar i per això van transformar el concepte de raça en el concepte irracional d'ànima, a la qual consideraven íntimament lligada a la terra. Recordem que és l'època de l'eclosió de l'excursionisme, molt vinculat al desvetllament catalanista, allò de la terra fa l'home. Cal retornar a la terra per retrobar l'autèntica catalanitat. Ara bé, la terra és el component més local, immòbil i permanent de tota mentalitat. Primera contradicció, doncs. En la base de la modernitat es posa el factor més essencialment estàtic. Segona contradicció. Per desvincular-se de la societat espanyola calia, per una banda, la defensa conservadora de la tradició, però per l'altra, l'acceleració del canvi. Com es pot crear una cultura cosmopolita mantenint el pes del passat? Es pot avançar mirant enrere? Tercera contradicció. Quan el jove burgès reivindica la professionalitat de l'artista, planteja la idea de l'artista tancat en la seva torre d'ivori. Però, quan formula el component nacionalista, defensa la necessitat d'intervenir en la societat. Quin paper ha de fer, doncs, l'artista? Ha de restar aïllat en els seus propis núvols o ha de comprometre's amb la realitat? Vet aquí com aquestes contradiccions permeten explicar les dues grans tendències del nostre modernisme. L'esteticista o simbolista, representada pel grup de Rossinyol, i la vitalista, representada per la revista L'Avenç. Si en literatura i en decoració és lícit parlar de modernisme, en tant que procuren obrir les arts catalanes als corrents europeus i reorienten una cultura burgesa, provinciana i estancada, què s'esdevé en arquitectura? Alguns arquitectes destacats, Domènech i Montaner, Puig i Cadafalch, Gallissà, Bassegoda, eren dirigents del moviment catalanista conservador, i això es traduïa en l'àmbit arquitectònic en entusiasmes medievalistes, en un interès pel que és local i pel patrimoni històric, i en la proposta de creació d'una nova escola catalana capaç de definir un estil català modern, d'afirmar la tradició i de retornar a Catalunya aquelles condicions d'autonomia que podrien fomentar de nou una cultura pròspera. L'arquitectura també serveix per definir els pobles, afirmava Puig i Cadafalch. La dualitat semblava insalvable. Els modernistes parlaven de ruptura amb el passat i tenien els ulls posats en les societats que ja havien forjat una cultura progressista. Els catalanistes, per contra, miraven cap al passat, idealitzaven l'època medieval, segurs de trobar-hi els orígens d'un renaixement català. Podem produir obres verdaderament nacionals girant els ulls al passat on trobarem la font de tota inspiració artística, afirmava Bassegoda. No ens ha d'estranyar, doncs, que la premsa modernista, L'Avenç i Pèl i Ploma, no parli gairebé mai d'esdeveniments arquitectònics. En canvi, sí que ho fa la premsa catalanista, La Renaixença i La Veu de Catalunya. Des d'aquesta perspectiva, hem d'entendre la reivindicació dels estils romànic i gòtic. El primer és un reflex de l'ànima del nostre poble, l'ànima de la nostra nació catalana,
l'art format aquí, nascut en aquest terrer, crescut de les seves roques, deia Puig i Cadafalch. Tanmateix, era el gòtic el que recordava el passat gloriós i el que s'adequava millor a la nova burgesia urbana. Per això, es recupera el gòtic civil de les cases pairals o dels castells feudals per respondre a la demanda creixent d'una Barcelona que s'eixamplava. No es tractava de ressuscitar l'art gòtic, sinó de revivificar-ne els ideals mitjançant les noves possibilitats de la tecnologia moderna. Paral·lelament al renaixement lingüístic, volien crear una arquitectura que parlés d'una cultura autònoma i nacional. O és que potser volien recrear la imatge idealitzada d'una noblesa catalana il·lustrada? En aquests moments de formació i consolidació del modernisme, l'arquitectura va experimentar un cert retraïment. La burgesia no gosava encara invertir en una casa, l'estil de la qual era mal vist per la tradició catalanista. Precisament, les obres més importants dels nostres arquitectes modernistes s'aixecaren quan el moviment estava en la seva fase de dissolució. El mateix Gaudí, que combina l'originalitat estilística amb una ideologia molt conservadora, que té de modernista Gaudí, té ara una etapa de poca creativitat. El Palau Episcopal d'Astorga és una reinterpretació fantasiejada del gòtic. El Col·legi de les Teresines, projectat i començat a construir per un desconegut mestre d'obres, que Gaudí va prendre el seu càrrec al març del 1889, quan ja anaven pel primer pis, i només va poder imprimir el seu segell personal a les reixes, la ceràmica, la forma d'arc fals de les finestres, els merlets que coronen l'edifici rematats amb birrets doctorals en honor de Santa Teresa i la repetició per tota la façana del lema Viva Jesús, com també el corredor d'arcs parabòlics que envolta el cel obert. I la poc imaginativa Casa de les Botines, a Lleó, construïda per a uns clients d'Eusebi Güell. I l'absis de la Sagrada Família. Totes aquestes obres desentonaven en el moment de màxima intensitat modernista. Per això la premsa ni en parlava de Gaudí, i no pas pel tòpic típic del geni incomprès. L'activitat de Domènech i Montaner es redueix al Palau Montaner. Josep Puig i Cadafalch estava fent d'arquitecte municipal a Mataró. Josep Domènech i Estapà, que amb l'Acadèmia de Ciències se'n revelava com un futur líder modernista, va mantenir després una actitud ambigua de signe premodernista, com es palesa en l'edifici de la Catalana de Gas, el portal de l'Àngel barceloní. O al Palau de Justícia, fet amb la col·laboració d'Enric Sagnier. Cal remarcar l'edifici de la Hidroelèctrica de Catalunya de Pere Falqués. Dins la tendència més neogòtica, cal citar la casa Pasqual i Pons de Sagnier i el Col·legi de Jesuïtes de Sarrià de Joan Martorell, autor també de l'edifici neoclàssic de la Santa Cova de Manresa. Al marge del modernisme, els arquitectes més sòlids foren Francesc Mariner, autor del Col·legi dels Escolapis de Sarrià, Salvador Vinyals, el més prolífic de tots i autor de la Presó Model de Barcelona, i Gaietà Boïgues, conegut pel Monument a Colom de Barcelona i per la Casa Comella de Vic. Si arran l'atemptat anarquista del 1893 de Paulí Pallàs contra el capità general de Catalunya Martínez de Campos, Maragall havia escrit en una carta «Ja hauràs vist per la premsa que de poc no ens rebenten amb en Martínez Campos. Això ens dona molta importància». Els periòdics estrangers parlen de Barcelona com d'un gran centre anarquista, és a dir, que anem en primera fila del modernisme.
Diferent prova ser la reacció davant l'atemptat de Santiago Salvador al Liceu del 1893. Maragall hi era i la dona de Rossinyol hi va ser ferida. Les conseqüències d'aquest fet foren importants. L'ambient de por, a 14 bombes durant el 1893, era poc favorable per als actes culturals. La gent va deixar d'anar al teatre, als concerts. Alguns modernistes renuncien als seus plantejaments àcrates i el grup es divideix. L'Avenç va plegar definitivament el desembre del 1893 perquè la seva agressivitat crítica, la persecució policial deguda a la militància anarquista dels seus obrers i la seva imatge anarquitzant li van fer perdre molts lectors. Brossa i Coromines es van vincular a l'anarquisme i es van allunyar del modernisme. Sense el principal vehicle d'intervenció en la vida cultural, aquest va quedar a les mans del grup Rossinyol, Caselles, Utrillo, que tenien l'avantguàrdia com a portaveu. Rossinyol es va decantar cap al simbolisme i al misticisme pictòric. La tercera festa modernista, organitzada per entronitzar les dues obres del Greco comprades a París, va consistir en una processó des de l'estació al Cau Ferrat, on s'inaugurava la col·lecció de ferros acabada d'arribar. Un certamen literari amb la lectura de les estrofes decadentistes de Maragall i la narració de Caselles, la Damisella Santa. Aquesta festa no va tenir cap tipus de ressò i des d'aquesta perspectiva podem dir que va ser un fracàs. Rossinyol, arran d'un viatge a Itàlia al 1894 amb Zuloaga, va canviar bruscament de temàtica, de concepte i de tècnica. Influït pel simbolisme, fa els tres plafons per decorar el Cau Ferrat, les al·legories a la poesia, la pintura i la música, on el tema es desenvolupa en un paisatge fantàstic, ple de flors, amb la presència d'aigua i joves, i una tècnica similar a la dels prerrafaelites. La seva pintura es tornarà sentimental, lírica, malenconiosa. Els retrats esdevindran psicològics. Les figures, noies joves o nenes, seran absents, somiadores i etèries. El simbolisme, moviment principalment literari, Baudelaire, Verlaine, Mallarmé, posa l'accent en la imaginació, cerca l'evasió d'una realitat desagradable i avorrida. El somni, la suggestió, la vocació i el misteri impregnen la poesia simbolista. La seva sensibilitat s'expressa en la melancolia, la tristesa, la llum crepuscular, els colors secundaris i apagats, la presència de la boira i el silenci, els sons llunyans i esmorteïts, la morbositat, la necrofília, la rendició de la voluntat i del pensament a la suggestió del paisatge. Aquesta derivació cap al simbolisme té a veure amb l'estratègia emprada pels joves burgesos en el seu intent de professionalitzar l'activitat de l'artista. Aconseguit el reconeixement del seu estatus social, necessitaven ara un mercat de béns culturals. L'hàbit de consumir s'estava generalitzant entre la fins ara estalviadora burgesia. Calia crear una oferta que satisfés la demanda de productes cars i extravagants i que servissin per subratllar les diferències socials. I per a l'elit burgesa es va elaborar una noció de bellesa deliqüescent i vaporosa carregada d'una espiritualitat ideal. Aquest simbolisme complia perfectament la funció d'art reservat a minories selectes. Un altre factor que va incidir en l'aparició d'una escola simbolista catalana va ser la creació del Cercle Artístic de Sant Lluc, que representava un simbolisme d'arrels catòliques. Fins ara, molts artistes estaven aplegats en el Cercle Artístic de Barcelona, fundat el 1881, com a plataforma per facilitar les exposicions als seus membres, com a aula de dibuix al natural i com a centre d'activitats recreatives diverses. Al 1892, un grup d'artistes de militància catòlica, contrariats per la celebració d'un ball de disfresses de carnaval en el cercle, s'ascendiran
i crearan el Cercle Artístic de Sant Lluc el 1893. La seva finalitat era restablir els antics gremis catòlics i els seus estatuts recollien la tendència apolítica del grup, l'existència d'un conciliari nomenat pel bisbe, la prohibició dels jocs d'atzar i del model femení i la censura de llibres. El primer conciliari va ser Josep Torres i Bages, futur bisbe de Vic i teòric del catolicisme conservador, el qual propugnava la superació del modernisme, el retorn a un esperit franciscà de respecte per la natura, la necessitat de l'ordre i la substitució del nord per la mediterrània. Un programa molt en la línia del futur noucentisme. Predicaven amb la pintura, feien prevaler el component religiós sobre l'estètic i ho subratllaven amb la presència d'eclesiàstics en les inauguracions i una imatge del Sagrat Cor presidint les exposicions. Entre els seus membres més representatius hi trobem Joan Llimona, Enric Clarassó, Enric Senyer, Dionís Baixeres, Antoni Gaudí, Josep Puig i Cadafalch, Joan Rubió i Bellver i Alexandre de Riquer. El poeta, dibuixant, grafista, decorador i pintor Alexandre de Riquer va tenir un paper destacat en la tendència simbolista. Arran del seu viatge a la Gran Bretanya, el 1894, va ajudar a introduir el gust per l'esteticisme anglès que va influir molt, entre d'altres, en els exlibris i en els cartells. El seu serà un simbolisme preciosista i medievalitzant, similar al de Rossinyol. Observem, doncs, que al voltant del 1894 s'introdueix el simbolisme que a Catalunya podem dividir en tres grans corrents. El representat per Rossinyol i l'època del Cau Ferrat, emparentat amb el simbolisme europeu. El del Cercle Artístic de Sant Lluc, que seria un simbolisme catòlic. I el de Lambert Escaler, ja totalment integrat en la moda Art Nouveau. La via de penetració del nou estil en el gust de la gent foren tanmateix les arts gràfiques. Les noves tècniques del fotogravat van permetre una difusió i una popularització màximes de les imatges a través de materials molt barats, com cartells, prospectes, targetes comercials, nadales, programes d'espectacles, invitacions, catàlegs, calendaris, estampes, etiquetes, postals. L'exposició de Belles Arts i Indústries Artístiques de Barcelona del 1896 va situar el simbolisme en un lloc preferent dins el context català. Algunes obres molt representatives i en general mediocres d'aquesta tendència serien l'Anunciació i les Harmonies del Bosc de Josep Tamburini, En somni de Joan Brull, considerada l'obra paradigmàtica del modernisme català, Paisatge amb xiprers de Rossinyol, La música i la rosada d'Adrià Gual i els murals del presbiteri de l'abadia de Montserrat d'Alexandre de Riquer. També pels vols del 1894, Adrià Gual va orientar la seva producció dramàtica cap al simbolisme i va formular les seves idees sobre la consecució d'un art total a Nocturn, en Dante Morat del 1895. Així mateix, La Vanguardia, a través de Josep Soler i Miquel, defensava aquesta tendència que tenia en la revista Luz de Josep Maria Roviralta el seu màxim òrgan d'expressió. Maragall va formar part també, encara que breument, d'aquesta onada amb els seus Goig a la Verge de Núria i el Tríptic de l'Any. I va assolir el punt més alt amb les estrofes decadentistes llegides, com ja s'ha dit, a la tercera festa modernista. No tot, tanmateix, sintonitzava amb el simbolisme. Del 1893 al 1898, per exemple, és el moment de la màxima activitat de la Colla del Safrà, formada per Joaquim Mir, Ricard Canals, Juli Valmitjana,
Ramon Pichot i Isidre Nonell. Traslladen els temes suburbials de Montmartre als voltants de Barcelona. Els omplen de forta lluminositat, amb un predomini dels tons càlids i recreen ambients propers a la temàtica social. Qui continua fidel a un concepte plenament realista és Ramon Casas. El 1894 torna de París i s'instal·la definitivament a Barcelona. Ara realitza una obra molt coneguda com és Garroteville, autèntic reportatge de l'execució d'Aniceto Peinador, autor d'un doble homicidi que va esdevenir un èxit multitudinari, com ho havia estat Bòria avall, de Francesc Galofré i Oller. Sobretot pel fet de tractar-se d'escenes reals pròximes a allò que interessava el gran públic i per la seva tècnica quasi fotogràfica. Fou més valorada com a crònica que com a obra d'art. Casas no va seguir la moda decadentista, segurament perquè era el menys intel·lectual del grup, el més pragmàtic, i perquè conceptualment no tenia cap inquietud, cosa que li va fer desaprofitar els seus dots i habilitats. En aquest moment, Casas fa un pas enrere. Quan l'avantguarda comença a plantejar-se problemes purament plàstics, ell torna a la recerca de l'anècdota, a la primacia del tema, com queda palès en les obres posteriors, sortida de la processó de Corpus de Santa Maria del Mar i Barcelona 1902. Cap a la fi del segle, la burgesia comença a ser receptiva a la literatura en català. Per què? Pel convenciment de la superior modernitat de tot el que era català sobre el que era espanyol, i tot plegat, reforçat per l'agreujament de la crisi de l'Estat arran de la desfeta colonial del 1898 i les seves repercussions econòmiques, i per l'inici d'una política nacionalista que culminaria amb la creació de la Lliga Regionalista el 1901. El catalanisme, doncs, va esdevenir una força política i la burgesia se'n va voler aprofitar per a les seves ambicions de controlar políticament l'Estat. I els escriptors, que havien estat gairebé els únics defensors del catalanisme, esdevenen ara necessaris per dotar de contingut la ideologia d'aquesta burgesia. Ara tot es catalanitza. A l'Ateneu de Barcelona, al curs 1895-96, s'inicia amb el famós discurs d'Àngel Guimerà en defensa de la llengua catalana pronunciat en català. Es funden escoles catalanes. Els cercles i casinos conservadors es transformen en agrupacions catalanistes. Les societats esportives catalanitzen els seus noms. La publicitat es fa en català. La representació en la quarta festa modernista de La Fada, una òpera de Morera amb llibret de Massó i Torrents, va ser un primer pas en aquesta reconstitució del modernisme. I l'aparició de la revista Catalònia, el 1898, en fou la culminació. Era, de fet, una nova versió de l'Avenç, un òrgan al servei dels modernistes que es feia ressò de les seves activitats i llançava campanyes antisimbolistes que van donar el triomf novament a la tendència vitalista a partir del 1898. El nucli que millor representa aquest canvi en l'evolució del modernisme és el que es reuneix a la cerveseria dels Quatre Gats, ubicada als baixos de la Casa Martí de Puig i Cadafalch al carrer de Montsió. Oberta el 14 de juny de 1897 sota la direcció de Pere Romeu i segons el model del Chat Noir de París, va ser finançada pel banquer Manuel Girona, pel ric drapaire Martínez Ardéniz i per Ramon Casas. Hi trobarem la vella generació modernista, Rossinyol, Casas, Utrillo, la nova generació, Pichot, Nonell, Casals, i els més joves, Picasso, Casagemas i Opisso. S'hi feien tot tipus d'activitats com ombres xineses, vetllades musicals d'Isaac Albéniz, Enric Granados i Joan Maria Gai, reunions de l'associació wagneriana, representacions de titelles per a infants a càrrec de Juli Pi, exposicions de cartells, dibuixos, concursos literaris,
La seva aportació més interessant va ser la de cohesionar la nova generació d'artistes joves i no cal mitificar més el seu paper. Era, en el fons, un local de menjars i begudes on es reunia gent inquieta. Ara el protagonisme passarà de Rossinyol a Cases i de Sitges a Barcelona. La revista Quatre Gats i Pèl i Ploma difondran les obres de Cases, que esdevindrà molt popular gràcies als seus dibuixos. En canvi, Rossinyol passa per una delicada situació personal, problemes de salut a causa de la seva addicció a la morfina, extracció d'un ronyó, reconciliació amb la seva dona i per una etapa pictòrica mística, novici en èxtasi als peus de Crist. Malgrat tot, Rossinyol era ja un clar referent del modernisme català i de la literatura decadentista i començava a forjar-se'n el mite. D'ell s'explica que, a causa del reumatisme, va haver d'anar a un sanatori que s'anunciava com aquell en què només es moria anualment el 2% dels malalts. Rossinyol va escriure al director pregant-li que l'avisés quan hagués mort aquest 2% per anar-hi a fer-se la cura. En l'abandonament de l'estètica simbolista, també hi va tenir un paper important la valoració del cartell com a autèntica manifestació estètica nova. El cartell per al Salón Pedal, d'Alexandre de Riquer, és, encara, una perfecta combinació d'un element prosaic, anuncia un velòdrom, i un simbolisme refinat. Tota mena de productes van passar a ser anunciats amb cartells. Galetes, embotits, begudes, espectacles, medicaments... Riquer i Gual utilitzaven com a tema central la figura femenina voltada d'elements vegetals estilitzats. Aviat es va instaurar el costum de convocar concursos per seleccionar els millors cartells anunciadors. El de l'Anís del Mono, l'abril del 1898, s'hi van presentar 162 originals. Cases va guanyar el primer premi i Riquer el segon. En aquest cartell, Cases abandona l'estètica simbolista en benefici d'una imatge més realista. Les dones són ben reals, els fons són llisos i no florals. El concepte plàstic és sintetista, a base de grans taques de color. La seva activitat com a dissenyador de cartells el durà a fer el de Codorniu, el de Cigarrillos, París, el de Sífilis. L'abandonament del simbolisme va anar acompanyat d'un retorn al vitalisme perquè s'identificava millor amb el catalanisme, amb la seva exaltació de la vida, la mitificació de la joventut, les metàfores de l'albada, del sol ixent, la pujada al cim, el cant de l'alegria, la condemna de la feblesa. La burgesia catalana necessitava ara una mobilització ideològica i els intel·lectuals, trencant l'aïllament en què s'havien reclòs amb el simbolisme, podien novament sentir-se integrats. Però havien de pagar un preu. El nou modernisme no podia traspassar el marc ideològic molt conservador d'aquesta burgesia. Nacionalisme i modernisme tornaven a donar-se de la mà. Les visions i cants de Maragall en són un bon testimoni. Aviat, però, el catalanisme agafarà tot el protagonisme. Al tombant de segle, el modernisme serà progressivament substituït pels postmodernistes, els grups, el Rovell de l'Ou, els negres, el noucentisme i les primeres avantguardes, fobisme, expressionisme, cubisme, i quedarà reduït a un estil decoratiu, a una imitació de l'Art Nouveau. Façanes, mobles, cortines, gerros, joies, anuncis, tot s'omple de motius modernistes, els vestits femenins de brodats i puntes, els edificis d'esgrafiats, vitralls i mosaics, els mobles de formes orgàniques i marqueteries de variat cromatisme. Convertit en una moda, per això hi ha tants objectes modernistes en aquesta etapa, perdrà aviat els seus senyals d'identitat i es dissoldrà en els nous corrents estètics. El modernisme, fruit de la crisi de les relacions de l'intel·lectual artista amb la societat industrial que el nodreix,
va veure com entre 1899 i el 1906 alguns dels seus protagonistes claudicaven davant del catalanisme tradicionalista i conservador. Massó i Torrents, a la Desil·lusió, critica el passat modernista. Caselles, a Els sots ferèstecs, ens parla del fracàs de l'intel·lectual modernista que s'havia cregut capaç de reformar la societat. Joan Maragall, que havia creat amb el comte Arnau el mite de l'intel·lectual modernista, renuncia al modernisme i se sotmet al catalanisme de la Lliga. Rossinyol es dedica a Aranjuez a pintar jardins decadents. Casas satisfà el gust del consum de la burgesia. Anglada Camarasa obté força èxit amb una pintura preciosista i decorativista. Ser modern significa ara, si més no per als joves burgesos catalanistes, anar a exposicions i concerts, ser wagnerià, seguir la moda de París, portar els cabells a la romana, un barret d'ales amples i un llibre sota el braç i llegir Joventut. Un objecte era modern en funció dels seus elements ornamentals. Davant d'aquesta trivialització modernista sorgiren les avantguardes. Tanmateix, Eugeni d'Ors, des del seu glosari, seguia predicant un modernisme supeditat, això sí, a la política de la Lliga regionalista. És el que s'anomena noucentisme. Una mena de modernisme, per tant, no aporta res de nou, dissenyat per una política cultural subordinada a les exigències de la burgesia de la Lliga. Aquesta submissió fou l'acte d'enterrament del modernisme. Més que una etapa artística, el noucentisme és un moviment global, un intent total de renovació en tots els àmbits. També ho fou el modernisme, però a diferència d'aquest, que sorgeix més aviat de la iniciativa privada i que li costa d'imposar-se, el noucentisme serà recolzat, dirigit i fins i tot imposat des del poder en un intent de canviar la societat a través de la cultura. De fet, hi ha una absoluta continuïtat històrica de propòsits entre modernistes i noucentistes. Les diferències entre ambdós moviments ni tan sols són estètiques, sinó ideològiques i polítiques. El mot noucentisme fou posat en circulació per Eugeni d'Ors, Xenius, a partir del 1905, i hom el considera com l'inventor de l'ortodoxia noucentista, posada de manifest i sistematitzada en els seus articles diaris a la Veu, que formen el glosari. Cronològicament, tot i que hom sol donar les dades 1906-1931 com a delimitadores del període, hem de recordar que encara trobarem modernisme fins als anys 20 i que la frontissa modernisme-noucentisme no és pas clara, que els moviments avantguardistes, fauvisme, expressionisme, cubisme, futurisme, dadaïsme, surrealisme, es sobreposen al noucentisme i que l'any 1917 marca la fi d'una primera etapa noucentista i n'inaugura una altra. S'ha dit molt, potser massa, l'oposició que suposa el noucentisme enfront del modernisme. Deixant de banda la qüestió i amb un interès exclusivament pràctic, podem establir la següent dicotomia. Comparem modernisme i noucentisme. En el modernisme trobem la corba feta bulb, en el noucentisme la línia recta. El sentiment, la raó. La imaginació, la realitat. El medievalisme romàntic, el classicisme. L'orientalisme, l'occident. L'imprevist, l'harmonia, l'embriaguesa, la lucidesa, l'aventura, la comoditat, la llum del migdia, la llum del crepuscle, el desordre aparent, la norma, el sensualisme, la mesura, l'instint, la vivència, l'obra ben feta. A partir del 1900, l'escultura adopta l'estètica modernista sota la influència de Rodin. La protagonitza la figura femenina, amb formes suaus i rodones,
línies i contorns esfumats, faccions foses, somriures enigmàtics, ulls closos, cabells ondulats per l'aire. Però també casta, resignada i melanconiosa, com correspon a una mentalitat catòlica. És típic dels panteons el model de figura femenina plorant, consolada per un àngel. L'Eva, de Clarasó, en actitud abatuda i trista, una cabellera sinuosa que li amaga un rostre que imaginem idealitzat per un marbre tractat amb delicadesa, és una traducció de Gauguin al modernisme català. Llimona ens ofereix una tipologia de dones passives i tristes que suporten un dolor misteriós. Concreta en el desconsol tots els cànons estètics del modernisme. Una de les millors obres del cementiri de Montjuïc és Memento Homo de Clarasó. En l'escultura decorativa destaca Eusebi Arnau, autor d'alguns elements de la façana de la casa Lleó Morera, de la xemeneia de la Fonda Espanya i de les figures per a l'escenari del Palau de la Música. De Miquel Blai és la cançó popular de la façana d'aquest palau. I de Pau Gargallo, les escultures del seu interior, les flors de maig, al·lusiva a la cançó de Claver, i la cavalcada de les Valquíries en honor a Wagner, i també les de l'Hospital de Sant Pau. L'únic monument realitzat totalment d'acord amb l'estètica modernista és el de Josep Llimona, el doctor Robert. L'arquitectura modernista triomfa quan els qui l'havien de pagar, burgesia amb freqüents lligams aristocràtics, ja l'havien assimilat com a moda. Lluís Domènech i Montaner es manté fidel als principis eclèctics que havia formulat a l'inici de la seva carrera. Integra harmònicament arquitectura i arts aplicades i ho aconsegueix envoltant-se dels artesans més qualificats del moment, els quals aportaran a la seva obra una gran qualitat i espectacularitat. La complexa decoració té, tanmateix, el defecte de la fragilitat de molts elements decoratius exteriors. S'han perdut, per exemple, elements que singularitzaven un edifici per la qual cosa aquest queda desvirtuat. Sovint es limita a ornamentar elements arquitectònics estàndards com el sostre de la sala del Palau de la Música, que resol amb revoltons revestits d'elements ceràmics i centrats per una extraordinària claraboia. De les seves obres cal esmentar la Casa Thomas, l'Institut Pere Mata de Reus, l'Hospital de Sant Pau, la Casa Navàs de Reus, obra modèlica del modernisme i un dels conjunts més rics d'arts aplicades, la Fonda Espanya, la Casa Lleó Morera, el Palau de la Música Catalana, la divertida bústia de Ca l'Ardiaca i la Casa Fuster. Josep Puig i Cadafalch és el més decididament polític i el que millor va interpretar la renovació arquitectònica propugnada per Domènech i Montaner. Planteja tota la seva actuació en clau catalanista. La seva obra està al servei d'aquesta línia política. Això explica la seva aparent manca de coherència. És neogòtic, modernista, noucentista. Els seus estudis sobre l'art medieval català li van proporcionar un pregon coneixement dels sistemes de construcció i d'ornamentació del romànic i del gòtic. La seva militància nacionalista, fou nomenat president de la Mancomunitat el 1917, és indestriable de la seva visió nostàlgica dels estils medievals. Són obres d'aquest moment la Casa Martí, la Seu dels Quatre Gats, màxim exponent d'una arquitectura catalanista arrelada a la tradició gòtica, a la qual adapta elements forans com el mirador inspirat en el gòtic flamíger i els arcs apuntats del gòtic alemany.
La utilització d'aquest gòtic nòrdic la defensava afirmant la identitat entre lo ferreny de nostre temperament i l'espró de nostre caràcter i l'art robust del nord. Per això, una arquitectura catalana autènticament representativa hauria d'assimilar formes nòrdiques al servei de la diferenciació amb Castella. Restaura la casa Ametller, on reinterpreta un palau propi del gòtic civil europeu. Fa la casa Terrades, la casa de les Punxes, amb les seves torres circulars de procedència francesa. A més, el palau del Baró de Quadres, el casal Garí, el Cros d'Argentona, la casa Macaia, el Rosari Monumental de Montserrat, les caves Codorniu de Sant Sadurní d'Anoia, la casa Coll i Regàs de Mataró i la fàbrica Casa Ramona. També assimila altres influències com el neobarroc de la casa Trinxet, i el neoplateresc de la casa Serra. Altres noms que completen el panorama arquitectònic modernista són els de Jeroni Granell, cases del carrer Mallorca número 219, del carrer Roger de Llúria 84, Pàdua 75, Gran de Gràcia 35, 61 i 264 de Barcelona, Gaietà Boigues, amb el balneari de Betxí Català a Caldes de Malavella, Salvador Valeri amb la casa Comalat, Adolf Ruiz i Casamitjana amb la Torre Andreu a la Rotonda a Barcelona, Rafael Guastavino amb la fàbrica Aslan al Clot del Moro de la Pobla de Lillet, Lluís Montconill amb la fàbrica Aymerit Amat i Jové de Terrassa i Enric Senyer, el Pinar i el neogòtic edifici central de la Caixa de Pensions de Barcelona. Alguns es van desmarcar del modernisme, com Josep Domènech i Estapà, amb l'Hospital Clínic de Barcelona i l'Observatori Fabra del Tibidabo. Pel que fa a Antoni Gaudí, aquest és l'arquitecte que investiga la capacitat expressiva de les dificultats constructives de la pedra i el maó i que s'obsessiona pels problemes tècnics de la resistència de materials. A partir de la casa Calvet, abandona els estils medievalistes i exòtics, neomudèjars, i avança cap a una línia de recerca plenament abstracta en l'àmbit formal. Des del 1887, col·labora amb Gaudí el seu amic Francesc Berenguer i Mestres. Plegats faran el celler Güell al Garraf, que confirma el trencament amb l'historicisme i on destaca la rotunditat en la utilització de l'art parabòlic i el disseny magistral de la porta d'accés i la façana interior del naixement de la Sagrada Família, temple al qual es dedicarà del 1883 al 1926. Francesc Berenguer farà pel seu compte el santuari de Sant Josep de la Muntanya a Barcelona i la casa Museu Gaudí al Parc Güell. Des del 1893 hi col·labora Joan Rubió i Bellvé. Amb ell restaura la Catedral de Mallorca i construeix la casa Calvet, el Parc Güell, la Torre Bellesguard i la cripta de la Colònia Güell a Santa Coloma de Cervelló. En aquesta cripta hi trobem el Gaudí més intuïtiu i experimental, amb una planta que no respon a cap tipologia existent, és estrellada, però adaptant-se a un terreny desigual amb unes asimetries sorprenents, destaquen la diversitat i el contrast de materials,
maó, pedra basàltica, ferro, ceràmica i vidrieres, i les extraordinàries solucions constructives. Unes columnes arcaïtzants, sorgides de la naturalesa, que responen a unes calculades exigències de pes i de resistència. Per fer els càlculs de les tensions, penjava del sostre i de cap per avall una maqueta feta amb roba i cordills i uns saquets de perdigons, de pes proporcional a la càrrega que hi havia de suportar cada punt que li marcaven l'estructura mecànica de l'obra. Fotografiava aquest muntatge i, amb la foto a l'inrevés, acabava de dibuixar o pintar l'estructura de l'edifici. El fet de concentrar-se en la construcció tradicional de pedra va fer que Gaudí s'allunyés dels plantejaments de l'arquitectura moderna. El mateix Rubió i Bellver construirà la casa Gulferix. La casa Rubiralta, el Frare Blanc. La casa Pomar. I la capella de la Universitat Industrial. Des del 1906 col·labora amb Gaudí Josep Maria Jujol i Gibert, que li aportarà una línia més intuïtiva i plàstica, un nou concepte de fantasia i el collage. Jujol va fer la botiga Mahac, la Torre de la Creu, la Torre dels Ous, a Sant Joan d'Espí, l'Església de Vistabella, la font de la plaça d'Espanya i l'ascensor de la casa Ferreres al carrer Mallorca número 284. I va participar amb Gaudí en el Parc Güell, en la remodelació de la casa Batlló i en la construcció de la casa Milà, la Pedrera. Ens preguntem ara si el modernisme és un art reaccionari. Amb l'etiqueta de modernisme hem catalogat tot un seguit d'activitats, objectes i actituds que a primera vista podien semblar contradictoris si no fos pel seu comú denominador de ser moderns. Hem subratllat també el fet que es tracta d'un fenomen urbà que neix a la capital, que es difon per les províncies i que abasta gairebé la totalitat de les manifestacions culturals. L'hem definit com el gust d'una burgesia que necessitava crear unes formes amb les quals poder-se identificar i que servissin per diferenciar-la d'altres grups socials i per glorificar-la com a classe social. Hem caracteritzat el modernisme per la seva temàtica naturalista, el seu japonesisme, la preferència pels ritmes musicals i curvilinis, un cromatisme fet de tintes fredes i assonants, un desig de comunicació d'un sentit d'agilitat, de joventut, de moviment i d'optimisme, una identificació de la funcionalitat, el que és útil, amb l'ornamentació, el que és vell, i per una càrrega d'espiritualitat amb la qual es volien redimir els efectes negatius de l'industrialisme. I tot plegat, traduït en objectes fets artesanalment, mentre es desenvolupava la nova siderúrgia, aquí es feien reixes de forja. Quan despuntava la nova fusteria, els mobles modernistes eren de marqueteria. Mentre Edison inventava la làmpada d'incandescència, aquí es feien vitralls medievals i edificis neogòtics. No ens ha d'estranyar que Carles Riba comparés el Palau de la Música Catalana amb uns ous ferrats i que Josep Pla demanés l'ensorrament de mig edifici, ni que Foix abominés l'arquitectura modernista i Carles Soldevila menysprees Gaudí. Podem, doncs, despatxar el modernisme qualificant-lo de reaccionari o de contrarrevolucionari? Hem intentat mostrar al llarg d'aquest vídeo que la resposta depèn del significat que atribuïm a les diferents estratègies nacionalistes, de la valoració que fem de la burgesia catalana de l'època i dels sistemes de referència que utilitzem a l'hora d'analitzar les diverses aportacions del modernisme. Hem volgut, senzillament, insinuar el que es podia esperar d'una burgesia
poc inclinada a llogar un pis a la Pedrera perquè en els seus balcons no s'hi podia estendre la roba.